exalumna de l'Escola Mare de Déu de l'Assumpció i actualment mare d'una nena que està estudiant a l'escola. Com a experiència personal i amb el que estic vivint ara amb la meva filla, entrar a formar part de l'escola és com entrar a formar part d'una gran família, ja que com faríem nosaltres a casa, es fomenten valors com la solidaritat, el respecte o la cooperació entre persones tan importants a l'hora del desenvolupament del nen o la nena. L'excel·lent equip docent treballa per potenciar la seva creativitat, formant persones responsables, autònomes, creatives i amb una gran autoestima. Si esteu pensant en escollir escola pels vostres nens, l'Escola Mare de Déu de l'Assumpció és la millor opció per al futur del vostre fill o filla. Us esperem amb els braços oberts, amb moltes ganes i amb molta il·lusió. Fins aviat!